Jo sempre dic que una de les coses que més em va ajudar va ser la disciplina i la constància que l'esport em van ajudar a tenir. I arrel de treball i arrel de saber-m'hi posar, doncs vaig poder assolir aquesta impressionant nota. I ara què estàs estudiant? Ara estic estudiant dret. Eres d'Olot, oi? Sí, Olot. Has fet el primer curs. I és el que volies estudiar, Sí, des d'un principi, tot el batxillerat. Has tret bones notes? Sí, la veritat és que unes quantes matrícules, Quantes? 5. Què és el que t'agrada més del primer curs? De moment m'agrada molt Seguiment. Sí. Poder venir al Palau de la Generalitat ha estat una experiència única i un gran honor i m'he sentit un xic recompensada pels meus èxits.